Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí! L'Albert Colell, el Pau Sobirà i el Marc Sagués han vingut a posar ulleres a les diòptries de la història. Ells tres són els ulls de Clio. Hi ha gent que no li agrada sentir això. Diuen. Que no estamos tan mal, hombre! De moment tot va malament. Albert, sisplau, anem seriosos. Perquè avui és important escoltar el principi. Us porto una llista. Anar de ventre, anar de calces, buidar el sac, donar del cos, escorporar-se, evacuar, exonerar el ventre, anar a canviar l'aigua de les olives, miccionar... Vaja, pixar i cagar. Ens pot agradar més o menys, però tots ho fem cada dia i, en general, ens toca sovint treure a passejar la tortuga fora de casa. Ho feu sovint fora de casa? Sóc d'aquella gent que li costa. Hòstia. Sí, que és veritat. A mi també costa bastant, sí. No, a mi tant més el lloc que si ho necessito... Bé, en el fons, tant si us costa com si no, quan estem a un bar o un restaurant, el primer que fem és fixar-nos en el símbol que hi ha a la porta del lavabo. Els mascles van on hi ha una rodona amb una fletxa que assenyala cap amunt a la dreta i les femelles un cercle amb una creu a sota. Mascle i femella, per què l'utilització d'aquests dos termes? Perquè he pensat que el gènere és una cosa molt personal. Vale, d'acord. Continuem. T'agrada? T'ho accepto. Aquests són uns símbols que tenim molt interioritzats al nostre cap, però segurament mai fins ara us havíeu preguntat d'on venen, oi que no, companys? D'on venen? Però us ho havíeu preguntat? Jo no. Ostres, que bé, ara em feu feliç. Mart és considerat pels romans el déu de la fertilitat i la guerra. Mart s'associava amb la força i amb tot el que es relaciona amb l'àmbit masculí. Astrològicament regia qualitats com l'energia i la sexualitat agressiva, i en alquímia es considerava que Mart dominava el ferro. I quin era el símbol de Mart, es pregunta en Pau? Quin era el símbol de Mart? Un cercle amb un pal inclinat 45 graus acabat amb una fletxa que sobresurt. Una estilització d'un escut i una llança. És el símbol que trobes als lavabos, on la gent acostuma a pixar fora de test. I el de les dones, doncs, Venus és la deessa de l'amor amb costums eròtics. Venus significa la gràcia, la bellesa i el desig sensual. És considerada la guardiana de la fecunditat i pels alquimistes Venus dominava el coure. Per això comparteixen un símbol, que és un cercle, amb una creu a sota. El símbol s'atribueix als alquimistes i a la deessa alhora perquè representa l'esperit per damunt de la matèria, tot i que, Albert, et veig despistat, molt. Alguns hi veuen un mirall de la mà, propietat de la deessa. Pau, Albert, Clio, que la tenim aquí a com la sempre, magnífica ja. Bandera, com ja per ja segon episodi. Us ha passat mai que us heu equivocat a l'hora d'entrar al lavabo de porta perquè no en teníeu el símbol? Sí. Bueno, però no en aquest cas dels símbols que tu acabes d'explicar, sinó en aquests jocs que volen ser superoriginals. Ara. I fiquen símbols molt estranys, que tu t'estàs literalment un minut mirant i dius, és que no sé on he d'entrar. Jo, una baguette i un pa rodó. On has d'entrar? Què vas acabar entenent? No recordo on vaig entrar, però no era el que tocava. A mi el meu cap em podria dir que la baguette, sí. Som els mascles, sí. Que tenim tita, diguem-ne. Sí. Però el pa rodó les femelles? Perquè... Clar, aquí està. I el pa rodó els mascles tampoc ho entendria. No, és que... Per què? Fiqueu homes. O, bueno, és que no ho sé. Què s'ha de ficar? Saps què s'ha de fer? Lavabos unisex. Unisex. Ja tots allà. Ja ara, no sigueu guarros, llavors. No. Perquè cago en nena. No, perquè... Pixeu asseguts. Ja el castell, per exemple, si vas a partir de certa hora de la nit... Ja jo un dia vaig anar al de noies, que no hi havia ningú, hi havia molt de nois. Ja no hi ha lavabos de nois i de noies, allà? No? No. És tot obert, ja? Tot obert. Bueno, però que vaig entrar al de noies i vaig dir, Déu meu, poc és aquest paradís a la terra que hi ha aquí, perquè el de noies era impracticable. Dit això, sortiu de casa havent anat al lavabo, molt, sí. Fa dies que en començar l'episodi no ho fem així de vendre el peix. Sí. Sisplau, tu que estàs a punt de pensar, què, em quedo en aquest podcast o no? Queda 15 segons perquè el Pau i l'Albert explicaran què t'hi trobaràs i segur que et convencen. Sí. T'has preguntat mai quin és l'origen del zodíac? Quin és de l'horòscop? De l'astrologia? No dormiré tranquil si no ho sé. Avui explicarem la història de per què cada signe té el nom que té. Molt bé. A mi repetirem un joc que segurament havíeu jugat quan teníeu 13 anys i sortíeu a les 5 de la tarda a donar un vol pel carrer. O 23 anys. O 23 anys. I serà ben divertit, eh? Doncs molt bé. Jo us parlaré de descobriments accidentals. Si us sembla, donem el tret de sortida en aquest 21è, no? 21è, sí, 21è. Sí. 21è episodi dels Ulls de Clio. Clio. Sit and talk. Clio va trucar l'altre dia al Pau.
Però estava classe, el tio. Sí, modo avión, tenia el modo avión. No l'agafi perquè és molt responsable. Sí. Llavors Clio em va trucar a mi, que estic més despistat a la vida, i agafo el telèfon, i em va dir, Marc, fa dies que no puc dormir perquè tinc un dubte al cap. Quin és l'origen dels símbols del zodíac de l'horòscop? Doncs esteu de sort que jo avui us ho desvetllaré. Sisplau. Primer de tot comencem diferenciant astronomia d'astrologia. No sé si ho teniu clar, això, vosaltres. Jo sé que una és la ciència i l'altra és l'estudi menys rigorós, podria dir, però no tinc clar quina és quina, a vegades. Sí, astronomia sí que és l'estudi científic de les propietats físiques i químiques dels cossos celestes. És a dir, què són els... Per què aquesta cara? Música? M'ha fet pensar en els tarots de nit. Aquesta música? Sí. Bueno, ja, més que... I l'astrologia sí que és... la creença, l'estudi de la creença que la posició dels astres pot determinar les característiques de la teva vida, de la teva personalitat o del teu futur. Yeah. Primer us parlaré un moment d'astronomia i de l'observació del cel i la plasmació d'aquest. Per tant, primer la ciència. Concret. Primer la ciència. Som-hi. Bé, dir, va. Durant molts anys de la història, la humanitat no ha tingut les eines, la tecnologia per fotografiar el cel, però en canvi sí que l'ha sapigut plasmar d'alguna manera o altra. Quina antiguitat creieu que té la carta estel·lar o mapa d'estels més antic del món? Ostres, si és fet a ull, pot ser bastant antic. Sí, no? Clar, fet a ull. Jo si vols te'n faig una ara, però clar. És a dir, a l'època romana, egípcia, Babilònia, o voleu tirar un any, 2000 anys enrere? O... No, a mi Babilònia sí. M'ha agradat, com a posta. A mi m'ha agradat més Egipte, però... Doncs 15.000 anys abans de Crist. Trosanto. Hi ha unes pintures rupestres a la cova de Lescaut. Com? I on és això? A Duolingua, diuen així. a França. Van ser francesos? Que es creu que són les... A 15.000 anys no hi havia francesos. Hi ha unes pintures rupestres on hi ha un bou i hi ha una sèrie de punts que coincideixen amb tres constel·lacions. Wow. I creuen que és la representació més antiga d'algun tipus de cos celeste a la història. Hosti, molt bo. Després, música de misteri. Misteri resolt. Després, de manera física, el més antic és del 1600 abans de Crist. És un disc de bronze de 2 quilos i 32 centímetres de diàmetre que hi ha representats estrelles i la lluna. I això és el mapa com físic més antic que s'ha trobat. A mi em fascina que aquestes coses perdurin fins a l'actualitat. Clar, el fet de ser de bronze i no de papir o pergamí ho fa més difícil. És difícil. No ho van guardar, no que la gilla es va quedar. No, però crec que en aquest cas era que s'havia trobat en un enterrament o en una sepultura. Després ja sí que el que heu comentat vosaltres, els babilonis, els 700 abans de Crist, ja van fer un catàleg d'estrelles molt detallat, constel·lacions, planetes i fins i tot presagis. Però l'obra més important és de Ptolomeu, que és un personatge que va viure entre el 100 i el 170 després de Crist, que es diu Almagest, que és un catàleg de 48 constel·lacions. Actualment hi ha 88, és a dir, déu-n'hi-do les que va aconseguir classificar. Després de l'època medieval ja sí que s'ajuntaria amb l'astronomia beduïna dels berbers i finalment es crearia una cosa que es diu astrolabi, que és una mena com de cosmos. A mi us sona físic, com d'aparell per navegants? Exacte, que es fa servir per ubicar-se en el cel, en el mig del mar. Has dit que es deia Almagest. Almagest. Que podria ser també un medicament per la cremor d'estómac. Sí, o per anar bé de ventre. Que sí? Per anar bé de ventre. I llavors ja sí que al segle XVI i XVII s'inventaria el telescopi i ja s'aconseguiria acotar molt més tot això. Fins aquí astronomia. Perfecte. Astrologia. La part que és més divertida. Antiga Babilònia. Es practicava l'astrologia. Ha començat a cantar aquesta gent, eh? Perquè ara del marro jo saben. A l'antiga Babilònia es practicava l'astrologia i és que es creia que els moviments dels planetes eren indicatius dels esdeveniments futurs. Els babilonis van desenvolupar un sistema d'horòscops que es basava en la posició del Sol, la Lluna i les estrelles en el moment del naixement de cada individu. Uh-huh. Es van adonar que hi havia 12 llunes noves que al llarg de l'any. Per tant, van dividir el cel en 12 parts, d'acord amb la posició del Sol i la Lluna. Com van fer com 12 formatjats del cel, vols sí. dir? I llavors en cadascuna hi havia diverses estrelles que per identificar-les les van com agrupar i van dibuixar figures imaginàries a sobre. És a dir, seguint la forma de les constel·lacions del molt imaginativament, formatget. Evidentment. No, de les constel·lacions, no del formatget. Sinó, de les constel·lacions que hi havia del formatget. Dintre del formatget, quines constel·lacions tenim, doncs n'agafen una de representativa i s'imaginen alguna cosa. Vinga. Tots ho hem fet, de mirar el cel i a veure què s'hi veu allà a l'estrella, no? Coste. Però vull dir que coste sí, i acabar-se d'imaginar. Depèn del nivell. Sí. De I pots trobar diferents figures. Perquè a més hi ha gent que veu moltes coses. Sí. Hi ha gent amb molta imaginació, sí. La vida massa.
o molts coneixements. L'antiga Grècia va adoptar tot això i també va seguir elaborant horòscops. A l'edat mitjana se segueix practicant el tema dels horòscops, sobretot per tenir un consell de cara al futur o al destí, i avui en dia l'horòscop és una pràctica popular a moltes cultures i països. Però com és que en l'època contemporània s'ha fet com tan popular? Perquè abans era una cosa més discreta, per dir-ho d'alguna manera. Ens hem de remuntar als anys 30, amb el diari britànic The Sunday Express. Molt rigorós. Va deixar Sunday Express i va escriure Richard Harold Naylor. Porta uns francesos, anglesos, avui. Estàs complicant la vida. Aquest senyor va publicar una carta astral sobre la princesa Margarita, la germana d'Isabel II, dient coses sobre el seu naixement. Ho va encertar tot. Ho va encertar tot. Ojo. I la gent estava tan entusiasmada amb aquestes prediccions que li va demanar més. I d'aquesta manera el diari va començar a col·locar-les, les prediccions d'aquest personatge, en els diferents signes, perquè cadascú del públic s'hi pogués sentir identificat. Mm. Clar, fins al moment va ser només això de la Margarita, però després ho va com popularitzar. Llavors, també et diré que eren com molt generals, aquestes prediccions. Llavors, això va fer que algun lector, al veure que no es complien les seves expectatives, es queixés. I què va publicar el diari? Les estrelles i planetes no afectaran la teva vida de cap manera. Va haver de publicar això. Llavors, ara sí que ja parlem. Passem a parlar del Zodíac. Sabeu que jo tinc una aplicació al mòbil que ara recordo que està gravant i per tant no la puc mirar, però que es diu CoStar i que funciona, no em patrocinen, però que funciona amb intel·ligència artificial i utilitzant dades de la NASA. Tu li poses a la teva data de naixement i a partir d'això, cada dia t'envia una frase personalitzada per tu. Rotllo, be yourself, Marc. Jo, si vols, també ho puc fer, això. Sí. Pues sí, cada sí, dia envieu-me-la, però... Bueno, a mi m'agrada, això. Però motivacional? No, o de predicció? De vegades és trist. No, de coses que has de fer. Bueno, llavors no té res a veure amb el teu... És igual, no entrem sí, aquí. No entrem sí, aquí. No. La paraula zodíac sí. Ve del grec. Oh, i tant. Zodiacos. Zo, què creu animals. Que vol dir? Zo, molt bé, animal, Marc. Sembles molt llest. I acaba amb roda d'animals. És una roda d'animals. Quines faltes de respecte. Avui estic molt xispat. Som-hi, som-hi. Anem doncs a cadascun dels signes. I sabrem per què és que diuen així. Sí, anem espavilant. Vinga, va, som-hi. Bueno, anem fent. Els signes comencen per Àries. Bon perquè signe. Perquè s'associa pel començament de la primavera, que és el símbol del renaixement i del nou començament. Àries és un carner, una mena de boc. També és una lletra del Word. El signe... Ah, no, és Àriel, és Àriel. És Àriel, l'Àries és una lletra grega. Si vols que vagi de pressa, no em talles. No, Àries no és una lletra grega. Àriel. Àriel. En fi. El signe s'associa al carner i al mite grec de Jason i els argonautes. Hosti, estic treballant això jo. Ara. Sí? Mitologia? Sí. És que ara parlarem de mitologia grega. En aquest mite, Frixo i Hele, fills de Taman, rei de Còldica i Nèfale... És que tira uns noms molt raros. La gent està dient, aquest noi se li ha embarbussat la llengua a la boca. És a dir, aquests dos nois, en Frixo i l'Hele, van ser rescatats per un boc perquè la seva madrasta els volia pelar. Molt bé. I llavors, l'animal van dir, ostri, has salvat aquesta canalla, guai, no? Doncs sí. El sacrifiquem en honor del déu Ares. Ah, genial. Molt llavors, bé. Finalment, el déu Zeus, en agraïment, va col·locar aquest carner en el cel. Molt bé. Taure, toro, parlarem molt de Zeus. A Zeus li agradava molt una noia que es deia Europa. A Zeus li agradaven moltes noies. Sí. I nois, ara ho anirem veient. Vull dir que no té mèrit, tampoc, com que Europa, agradar a Zeus. Com que Europa cuidava vaques, què va fer? Es va transformar en un toro blanc. I Europa sí. Va veure aquell toro blanc tan maco i tan formós, i què va fer? S'hi va posar a sobre. I on Zeus va aprofitar per segrestar-la. Digue-li tonto. La va portar fins a l'illa de Creta per seduir-la i li va dir que tota la terra que s'extenia davant dels seus ulls era d'ella. I per això Europa... Es diu així. Oh, caram, bé, tu, que maco, bonic, que maco. Bessons, Géminis. El mite de Càstor i Pòlux. Càstor era fill de Zeus i la reina d'Esparta. I Pòlux era fill dels reis d'Esparta. Van néixer alhora, tot i que fossin de pares diferents. Eren bessons. Però clar, Càstor era immortal perquè era fill d'un déu, Pòlux no. I quan va morir Pòlux, Càstor es volia suïcidar, es volia pelar, volia estar junt amb el seu bessó i va aconseguir que Zeus els col·loqués junts en el cel, tot i que mig any un ha d'estar a l'infern i mig any en el cel. Per tant, no es troben mai? No, però són bessons. Però si era per estar junts l'objectiu, no ho van aconseguir, eh? Així és la vida, Marc, és trista de vegades. Càncer! Parlant de coses tristes. Hèrcules havia de fer 12 treballs per redimir-se per haver matat la seva esposa i fills. Tot això propiciat perquè Hera l'havia fet tornar boig. En un dels treballs, Hera li va enviar un cranc gegant per intentar matar Hèrcules, però no ho va aconseguir. I Hera va posar el cos d'aquest cranc, d'aquesta bèstia al cel, com agraïment per haver-la servit, tot i que no va funcionar. M'agrada més aquesta història. Està bé, Lleó,
Vinga, va. Aquest era de polseres vermelles. Va ser la primera tasca d'Hèrcules. Hi havia el lleó de Nemea, que era un monstre horrible que segrestava dones indefenses i després matava els que intentaven rescatar-les. Una mena de drac de Sant Jordi. Hèrcules havia d'aconseguir la pell del monstre. El va derrotar i Zeus, orgullós del seu fill, va posar la pell del lleó al cel per recordar la seva proesa. Aquí tens la pell del lleó. La teva ànima és meva. Verge, relacionat amb Dike, deessa de la justícia, tot i que també se la relaciona amb l'agricultura i la maternitat. Era filla de Zeus i Temis i va ajudar Zeus en la seva lluita contra els titans, sostenint els seus llamps. Com a recompensa, la va elevar al cel, sent l'última deessa a viure entre els humans. Vaja, que és un parallamps, aquesta. Sí, va, els agafava, els conduïa. Lliure, és l'únic objecte inanimat. És una moneda. No, és una balança. Lliure, libre, balança, sí. És l'únic objecte inanimat de tots els signes. És una balança sostinguda per Verge, l'anterior, que pesa les obres dels homes abans de ser presentats als déus. O sigui, una mica com a... Ara no em sortirà el déu egipci, que també feia el mateix, o crec que Sant Miquel o quin sant també ho fa, això de pesar les ànimes en el cristianisme. Ah, pesar les ànimes. Pesar les ànimes abans de... Abans de canviar-les. Sí. Treballa el seu ur. Sí, i ens cobre a partir de... Què més tenim, senyor? Orió era un caçador molt atractiu. No, no, per tant, no eres tu, Marc. Llavors, la deessa Artemis... Però escolta, estic molt faltant. Que dissoldrem el podcast, eh? I la deessa Artemis li anava al darrere. Apolo estava gelós i va enviar un escorpí gegant per matar-lo. Però bueno, tu eres tonto! Bueno, sí, perquè li va enviar un escorpí gegant. Llavors, Artemis... Orió va morir per culpa d'aquest escorpí. Artemis estava supertrista i va col·locar Orió al cel. Però no és una de les constel·lacions de l'horòscop. I Apolo, per la culpa que sentia, va posar l'escorpí al cel per recordar el seu pecat. I es diu que quan Escorpí es veu a la nit, Orió desapareix del cel, fugint de la seva picada. Està bé això, eh? Dir, posaré allà dalt perquè sempre més recordi el que vaig fer. Sagitari, un centaure. El centaure es deia Quirón, intel·ligent, just, valent i mestre de gent important com Hèrcules. Hèrcules, en una batalla contra els centaures, per error, va fer una ferida fatal a Quirón. Però què passa? Que Quirón era fill de déus i no podia morir. Però sí que tenia una ferida fatal que l'impossibilitava. Feia impossible. Sí, cau, no, que no podia fer una vida normal, pobre xaval. Vinga, home, va, home, va! Llavors, era tan bon Jan que va canviar la seva ànima per la d'un altre perquè aquesta persona pogués viure en pau. L'ànima canviaria. Llavors, Hèrcules estava tan trist... Per la pell d'aquell lladre de llop. Zeus va fer pujar aquest centaure, Quirón, a dalt de tot. I li va donar unes fletxes perquè ataqués l'escorpí per protegir Orió. Tan guapes les històries d'aquesta gent. Sí que és maco. Tenia molta imaginació. Capricorn, Cronos es menjava els seus fills. No sé si són un quadre de Goya, Cronos devorant els seus fills, així com molt horrible. El penjarem llavors, a l'Instagram. Sí. Rea havia amagat, que era l'esposa de Cronos, havia amagat a Zeus, els fills, i no podia estar allatant-lo perquè havia d'estar amb Cronos. Llavors va ser una cabra la que va alimentar a Zeus i el va fer suficientment fort com per alliberar la resta de germans. I com a agraïment van fer pujar aquesta cabra, Capricorn, al cel. Va, dos últims ja. Aquari, Ganímedes era un noi molt maco, tanca Zeus. Què va fer Zeus? Segur que es va enamorar. Es va enamorar d'ell. El va raptar amb un àliga i el va ascendir a l'Olimp per servir els déus. I per ser el seu amant, evidentment. Llavors, Ganímedes des de dalt va veure la sequera que hi havia a la Terra i va demanar a Zeus que li donés aigua al món. I Zeus, al veure això, i com que estava tan enamorat, va elevar a Ganímedes a Déu. I el va anomenar Aquari i el va convertir en Déu de la pluja. Hosti, boig. I finalment, peixos, durant una batalla entre els déus de l'Olimp i els titans, els déus van fugir. I Afrodita va agafar el seu fill Eros i es van transformar en peixos per aconseguir fugir. Altres peixos van ajudar aquests déus a travessar les aigües turbulentes i arribar a la Terra i, com a agraïment, els va col·locar en el cel. Molt bé, tu, Déu-n'hi-do, eh? He fet molt mitologia al bulto. Però mitologia al bulto, molt interessant. Sí. I quan escoltes parlar de mitologia grega, te n'adones que aquesta gent tenia una inventiva... Els romans ja no tant. Va, els romans són una mica... No. Copy-paste. Sí, sí. Però inventiva i guai perquè es manté vigent, en el sentit que molts dels mites... És a dir, tu escrius ara una obra que d'aquí 2.000 anys segurament no tindrà sentit o no perdurarà. En canvi, molts mites d'aquesta època, tu pots treure alguna lliçó. Ara, perquè ho he explicat molt breu, però si us expliques com toque... Jo crec que l'auge de l'horòscop, perquè ara en fem bastant més cas que no pas fa 20 anys o 30 anys, jo conec bastants amics i amigues meus que de tant en tant hi fan un cop d'ull. Crec que l'horòscop, i és una reflexió gens meditada, però aquí llenço per la nostra audiència... Tremola.
ens hem d'agafar alguna cosa a la vida. I abans potser el que molta gent deia que és la religió, ara la gent busca respostes en l'horòscop. I d'aquí 20 anys ho buscarem en una altra cosa, segurament. Trobar sentit a la vida o acabar de prendre alguna decisió. Però aquesta gent que diu que és ridícul creure en qualsevol religió i llavors s'agafa en l'horòscop, no hi trobo massa diferència en tot això. Bueno, s'ha de respectar tot. Dit això, seguim endavant. Els ulls de Clio. Sap greu, eh? Cada 15 dies, una cita amb la història i amb aquest trio. T'he deixat poc temps, Marc, però... M'has deixat poc temps i potser jo... Ah, sabeu com fan allà la sotana, que a vegades l'Andreu no fa la seva secció? O pots dir alguna cosa? A mi xutareu. Jo el que considero és que aquesta secció que he preparat tan interessant ens la podem guardar el pròxim dia i saltem al consultori de Clio directament. És a dir, el meu WhatsApp, però siguem honestos i justos, el meu WhatsApp era Marc, sigues molt breu, que porto molta xitxa. Doncs la meva secció és tan breu que quan faci així amb els dits, passem a la següent, d'acord, Pau? Tu creus? El consultori de Clio. No tindrem temps de fer-ho tot, home. Poc professional, això. Perquè tu, Pau, quanta estona t'anava a durar, el teu? Jo, el meu concurs ja sabeu que ho podem fer durar l'estona que vulguem. Fem bé les coses. Avui tenim el consultori de Clio d'una persona molt especial. Qui és, Pau? Ai, Albert. És un... Bueno, no passa res. Jo, si voleu, puc explicar-ho, perquè ara m'estic veient jo. Doncs avui tenim la consulta d'un amic que, de fet, ha estat aquí al plató alguna altra vegada, que es diu Pol Soler, que és del podcast de Decadència. De música, no? De música. I ens farà una mica de consulta, suposem, sobre música i història. Escoltem-lo. Salut, artistes. Mireu, des de Decadència, de l'únic que sabem és de música i amb prou feines, així que us parlarem d'això. Al final del segle XIX, un tal Hans von Bülow, un gran compositor i director d'orquestra alemany, va proposar, segons el seu criteri, el que seria la Santíssima Trinitat de la Música. Les tres Bs, se'n diu en referència a les Bs dels noms de Bach, Beethoven i Brahms. Aleshores, nosaltres us convidem a identificar-vos cadascun de vosaltres amb un d'aquests autèntics fenòmenos. Per fer-ho, tingueu en compte que Bach és considerat la perfecció tècnica, matemàtica pura aplicada en la música, d'acord? La quadratura del cercle. Beethoven, per altra banda, és considerat el gran revolucionari, no només per qüestions musicals, sinó també per qüestions polítiques. És que es va significar al costat de les idees il·lustrades de Napoleó fins que el paio es va decidir autocoronar. I finalment, Brahms, que malgrat ser considerat un mal romàntic, que diguéssim, formava part d'aquest moviment que exaltava la passió. I, per cert, estava ben penjat de la Clara Wieck, gran compositora... La del Piqué. Que es va casar, atenció, amb el també compositor Robert Schumann, que era un gran amic de Brahms. Per tant, veieu un triangle amorós ben interessant. Apa, ja us ho fareu. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Polso. Sí, sí. Gràcies. Breu resum, ho he apuntat. Ens hem d'identificar Bach, perfecció tècnica sí, i matemàtica. Matemàtica, jo també Beethoven, he apuntat. Beethoven, revolucionari. Sí. I Brahms, un romàntic passional. Vinga. Jo em descarto com a Bach. Algú s'identifica com a Bach, perquè jo me'n descarto. Jo no a veure, sé. Tu tens clar, dius. Jo tinc bastant clar el que ens hauríem d'identificar. A veure, va, proposa. Jo faria Beethoven, l'Albert... Revolucionari. Sí. Potser sí que ets una mica el més escarrenós de tots. No, ho sé. Home, sí. Hosti, soc molt dretanós, jo, Bach poder tirar-hi cap al Marc, jo. Ai, Brahms. No, Brahms jo i Bach al Marc. Jo tiraria així. Jo, Bach, també penso el Marc. Sí. Perfecció tècnica, gràcies, companys. Sí, sí. Sí, que... sí però, perquè jo perfecció com, tècnica... A veure, una cosa. Però tu tens la joventut revolucionària encara, jo ja tinc una. Però el Pau jo no el definiria com a revolucionari. Home, si una paraula no em defineix no és revolucionari. No, el Pau descartem que sigui Beethoven. Sí. Està en un triangle amorós el Pau i no ens ho vol dir. Ens està dient ara indirectament. Però... Jo, que jo ho sàpigui, no. Tu, Pau, sí que ets molt passió, vull dir, molt emotiu. Sí, això, sí, no? Sí, sí. Per tant, comprem bastant que tu ets Brahms. Va. Llavors, esclar, sí, jo potser sí que sóc Bach. Sí. No? Més perfeccionista, potser. Jo Beethoven, perquè tenia molta mala hòstia. Veus? I tu Beethoven revolucionari. Oita, hem quadrat el cercle. Molt bé. Sortint de dubtes. Ara he perdut el punt del guió, perquè... Portava una secció tan guapa avui, tio, Albert. Mira, t'estalvies la feina pel pròxim dia. Tan guapa. Mira, vols que facis spoiler de lo guapa que era? No, que no ho facis pel següent dia. Un altre dia ho farem. A veure, vosaltres quan teníeu 13 anys i quedàveu de 5 a 8 de la tarda, aquí dalt al camp, per anar a donar un bol, a què jugàveu? No preguntis. El conejo de la suerte, no, això era més petits.
jugàvem a fer un tomb. A fer un tomb. Sí, mira, saps a què jugàvem? Ara m'ha vingut al cap. Anar a la finestra aquella que hi havia allà a la plaça Major. Sí, a menjar pipes. Sí. A trucar timbres. No. Molt bé. Molt bé. Però segur que algun cop hi havia hagut una mica de... De marro. Home, no? Tot sovint. Vale. Aquesta música de marro que està sonant. No ho puc evitar. Epa, bona. Videoclip que... produït a la nostra comarca. Cert. Gent d'Ardèvol. No? Per cert, des d'aquí vull enviar un missatge a dos noies que un dia em vaig trobar a la sala polivalent i em van dir: escoltem el vostre podcast i som les protagonistes del nou videoclip dels Tiets. No! Una abraçada des d'aquí. Abraçada cordial. Sí, sí. Vinga, va, segur que també algun cop seguint aquesta línia havíeu jugat allò del Kiss, Marry, Kill. Traducció en català per la meva àvia, si us plau. Que t'empatonejar, matar o casar-se. No? Seria una mica... Sí, no? Tens tres personatges i has de triar un en caselles cada un. Exactament. El Kiss, de vegades jo l'havia elevat de categoria. Sí. Relacions sexoafectives. Sí. Però sí. Ullà, vaja. Es pot dir, no? A la ràdio de Solsona es pot dir això. Sona un pip de fons. Això crec que sona el diumenge al matí, que és una hora molt familiar. Sí, vale. Personatges històrics, no sé si heu jugat mai. No crec, com no hi jugués l'Albert a la carrera. Allò, anem a jugar... No. És revolucionari, però no tant. Us donaré una proposta de tres persones, amb alguna curiositat, perquè no sé si us farà gaire il·lusió fer-hi alguna cosa amb aquesta gent. Sí. Ramon Franco. Hòstia, el germà de Francisco Franco, un segal que un dia va decidir agafar un avió i defensar la república, però que al cap d'un temps va decidir que la família era el més important i se'n va anar a defensar la Trebana. S'havia presentat per Esquerra. Sí. Republicana? Sí. Collons. Se li va fer un búnquer, aquest senyor. Vinga, Marie Curie, una dona molt important en la història, sobretot en el camp científic, però de fet va ser tan important en aquest camp que resulta que està enterrada en un taüt de plom i tots els seus quaderns estan coberts d'aquest material. Si els vols tocar, t'has de vestir amb un vestit especial perquè transmeten tanta radioactivitat que et podria fer mal. Només en sumar ja tens una radiografia. Jo hi veig molta passió aquí. I Lluís XIV, un tio que s'explica bastant per si sol. Oh, no! Què ha passat, ara? Rei sol, per si sol. Adéu! Que dolent! Joder, tio, vaig coixi i no puc marxar més. Això és el que veniu a buscar en aquest episodi, ho sabíem, companys de l'audiència. Al final era un tio que es disfressava per allà al palau, dels seus personatges preferits, no es canviava de roba, i quan es canviava de roba ho feia per disfressar-se, i a més de tot això es creia que era un déu. Per tant... Hòstia, jo us els deixo aquí jo, i trieu vosaltres. És complicadíssim, eh? Què va? Mira, jo em caso amb Lluís XIV. Vale. Vull dir, joder, tio, està tenint una vida molt divertida. No, i que tens unes comoditats espectaculars. Vull dir, zero preocupacions de condició de vida, monetària, tal. És francès, també. Excusez-moi. No, jo també faria el mateix. Hòstia, que molt divertit, sí. Un tio que se'n va disfressant per allà, que vius a una corta... Llavors, ara hem de triar... Tenir relacions sexuals amb Marie Curie. Sí. O matar-la. O amb Ramon Franco. Ramon Franco, exacte. Tu què faries? Jo crec que Marie Curie, tio, és que... Això de protegir-te de dalt a baix... És un joc de rol, no? És com molt divertit. Sí. És a dir, és allò de... Sí, allò d'anar amb disfresses per la vida, sí, no? Sí, és un morbo, no sé, és divertit. Va, t'ho compro. Per tant, matem a Ramon Franco, eh? Sí, perquè va acabar decidint la família. És a dir, el titular és... El Marc i l'Albert... es casarien amb el rei Sol, tindrien relacions sexuals amb Marie Curie i matarien a Ramon Franco. Jo crec que... Tu ho faries molt diferent? No ho faria. Si algú de l'audiència ho fes molt diferent, que ens escrigui. Que ens ho digui. Sí. Tenim alguna altra proposta? Si voleu, en podem fer una altra. Sí, jo crec que sí. Sí, ja com hi ha hagut secció del Marc. Ja que hi som, doncs tenim... Fem introducció. Tenim un senyor que es diu Josep I Bonaparte, atrevendit al Pepe Botella. Això ja sabem una mica qui és, no? No es deia Pepe Botella perquè portés Beri i era germà del Napoleó. Molt bé. Juli César, un dels emperadors més importants de la història, però també un d'aquells que de límits poc. O sigui, si hi ha un riu que no el pots travessar, queda't a l'altra banda. Vull dir, saps que hi haurà merder si el travesses. I Joana la Boja. Bueno. Una senyora que la van tancar allà en una torre perquè es veu que no estava gaire bé. Va, jo, la van fer tornar boja, pobra dona. Sí, però... A tu et tanquen 20 anys. No, clar, jo també me'n tornaria de boig, eh? Vull dir, no. I la vida no et millora, crec. No, jo, no. Jo mataria Juli César perquè no em fio ni un pèl, no el voldria tenir prop meu. Hòstia, jo crec que m'hi casaria. Amb Juli César? Sí.
sembla un personatge tan potent i... Vull dir, t'eclipsaria, no? Bueno, és que no pretenc igualar-lo, superar-lo, eh? Estant allà al seu costat en tindria prou, eh? Jo no. A mi no m'agradaria. Llavors sí que m'agradaria, bueno, m'agradaria, dintre de la tria, tenir sexe amb Joana la Boja. Sí. Perquè és borbona. La descendència podria ser divertida. Doncs pues a mi amb Pepe Botella, perquè... Jo sí, poder també. No sé, sembla com divertida. Hauria de ser graciós, sí. Jo crec que hauria de ser graciós viure amb Pepe Botella. Vale. Perquè aquest senyor, vull dir, legislava una mica com podia. Bueno, és que és clar. Un carbassot? Fa el que pot. Per tant, ha de ser divertit viure al seu costat. En tenim un últim o què? Jo... no en tenim cap últim ja. No, jo crec que ja està bé, Marc. Ah, val. Sí, perquè de fet d'horari ja seria una mica això, no? Sí, tindríem... I el mòbil també m'està dient que acabem ja. I a més, què hem de fer? El que podem fer és acabar així en vídeo selfie. Sí, farem una mica de selfie. Farem un selfie. No sé si està gravant. Abans que la cosa s'espatlli més. Això ho estem fent molt modern avui. Oita, que bé ho farem. Re, tu. Doncs re, mira, podríem acabar ja l'episodi de... Quasi bé que seria l'episodi. No sé si ens vols dir alguna cosa cap a l'audiència, Pau. Jo? Sí, no sé. Espero que us hagi agradat molt aquest episodi. Jo el que vull dir és que la setmana vinent, el següent, d'aquí dues setmanes, donarem novetats, perquè tenim exclusives sobre terrenys personals nostres. Sí, és veritat que tenim exclusives, i a més sortirà un dia molt maco. El següent episodi, aquest no? Quin dia serà el següent episodi? Sortirà un dia molt maco. Quin? Si no vaig malament, el 28 de març. I què passa el 28 de març? Passa una cosa molt bonica. Que jo faig anys. Oh, hòstia, et felicitarem ja. Au, tanquem els ulls de Clio. ¿Por qué no te callas?